que s'encarrega de dinamitzar tot el que és la comarca de Nules, tant en la Vall d'Uixó, en Moncofa, en Almenara, perquè vinguin els usuaris així al centre de dia. Ara estem en la sala de teràpia dels usuaris, que així venen de matí i de vespre, realitzen les activitats, és una de les sales que tenim així en la unitat. S'encarregarà de donar cites informatives a les famílies, orientar-les, fer unes valoracions socials. 1, 2 i 3! Estos pacients que estan així són conscients del que estan fent en aquests moments? Moltes vegades ells no són conscients, però el que sí que és veritat que en aquests centres estan a gust perquè tots estan en la mateixa situació, per tant, d'uns a altres s'ajuden.